Agents dels Mossos d'Esquadra de l'Àrea Regional de Trànsit de Girona han detingut dos homes de 52 i 36 anys per haver robat en un semirremolc a l'AP7 a Vilademuls. Els fets van succeir el passat 19 d'abril, a les 3 de la matinada, que els Mossos van rebre l'avís que acabaven de sostreure part de la càrrega d'un semirremolc estacionat a l'àrea de descans de Vilademuls de l'AP7 i que els possibles autors circulaven en sentit sud amb una furgoneta sostreta. De seguida es va adreçar una dotació de trànsit a l'autopista per fer el seguiment discret de la furgoneta. El vehicle en qüestió va començar a accelerar la marxa fins als 170 km per hora, efectuant conducció temerària amb avançaments per la dreta i fent trajectòries brusques en diagonal per intentar fugir dels agents. Mentre circulaven, els lladres també van embestir deliberadament el cotxe policial pel lateral amb la intenció de bloquejar-lo, ja que diverses patrulles de la comissaria de Santa Coloma de Farners alentien la marxa i creaven retenció a l'alçada de Maçanet de la Selva per tal d'aturar-los. Com a resultat de la col·lisió amb dos vehicles es van aturar i els dos ocupants de la furgoneta van sortir corrents direcció al bosc. Els agents van sortir darrere d'ells i els van interceptar i detenir. La furgoneta estava carregada amb 124 caixes de roba que contenien calçotets i altres peces de vestir d'una reconeguda marca. La furgoneta dels presumptes autors constava com a sostreta i el vehicle policial presentava danys fruit de l'embestida. Paral·lelament, una altra patrulla dels Mossos va localitzar la víctima del robatori, un camioner que en els moments dels fets es trobava descansant a l'interior de la seva cabina. Els Mossos van poder-li retornar íntegrament la càrrega sostreta. Els detinguts, tots dos amb antecedents, van passar el 19 d'abril a disposició del jutjat d'instrucció amb funcions de guàrdia de Santa Coloma de Farners. Se'ls imputa un delicte de robatori amb força a l'interior de vehicle i un delicte de robatori o furt d'ús de vehicle. Al conductor de la furgoneta se li imputen també els delictes de danys i atemptat a agents de l'autoritat, així com dos delictes més, un contra la seguretat viària per conduir temeràriament i un altre per pèrdua de vigència per punts.